Aquest dijous s'ha celebrat al Teatre Municipal de Balaguer la primera trobada del present curs de tallers ocupacionals de persones amb discapacitat intel·lectual que organitzen els centres de la Federació Allem dins de la seva comissió d'activitat física, esport i lleure. L'Escola L'Estel ha estat l'anfitriona d'aquesta trobada que ha plegat 198 persones amb 11 actuacions diferents. Anna Pàmies, de CET Lleida, i l'Estel de Balaguer ha explicat que la d'avui és la primera trobada ocupacional de la Federació Allem des de l'inici de la pandèmia i la primera trobada en instal·lacions tancades. Pàmies s'ha mostrat molt contenta de poder tornar a la nova normalitat i poder tornar a fer coses com la resta de la societat. Estem molt contents de poder tornar a reprendre aquest tipus d'activitats, les persones amb discapacitat de tots els centres. Tots estem d'acord que teníem moltes ganes de tornar-nos a retrobar-nos, de tornar a poder fer coses igual que la resta de societat, de començar una miqueta ja la nova normalitat i poder continuar trobant-nos entre nosaltres i disfrutar de la companyia dels companys de tota Lleida. Anna Pàmies ha explicat també que el temps de pandèmia, en què no han pogut fer la rutina habitual, ha estat molt dur i en aquest sentit ha dit que no han estat d'acord amb la normativa que se'ls ha aplicat, amb confinaments molt durs i generalistes que no han respectat la salut mental de les persones. Bueno, per nosaltres aquest temps sense poder fer la rutina que teníem, la veritat que no ho han passat gaire bé. Com tothom, les persones amb discapacitat necessitem relacionar-nos, tindre convivència amb la resta de gent i la veritat que la normativa que ens han aplicat no estem gaire d'acord. En fi, al cap, les persones amb discapacitat no són persones malaltes o que tinguem una malaltia que sigui vinculant a que haguem d'estar confinats i això no ho han respectat gaire. Ha sigut bàsicament confinaments molt d'usos, molt generalistes i tot això per nosaltres ha sigut també un punt important perquè creiem que no s'ha respectat la salut emocional de les persones. Les trobades ocupacionals, com la d'aquest dijous, serveixen perquè els assistents puguin conèixer altres persones discapacitades de la província, que els serveixin per establir noves amistats. Així ho ha explicat Anna Pàmies. Bàsicament, les trobades ocupacionals que fem és perquè puguin conèixer altres persones amb discapacitats de tota la província i també pues, que els interessos de cada trobada són diferents. Nosaltres avui l'organitzem d'expressions artístiques, però també en fem d'altres esports o altres esdeveniments. I llavors el que sí a nosaltres li donem molta importància és que es puguin ajuntar totes les persones, que puguin parlar, que puguin conèixer, que puguin trobar noves amistats i si després hi ha una altra oportunitat que continuem veient fora dels horaris nostres de tallers. Per concloure la jornada, després d'escenificar les cançons, els assistents han pogut veure l'actuació del Mag Sergi.